Hola a tothom! Avui un altre repte. Ens ajudarà a fer independència de mans. Ara us ho explico. Començarem treballant un ritme sobre la marxa. Recordeu-vos, primer pas bàsic, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ara farem el ritme. Ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta. També podem fer la variant de costat i costat. 1, 2, 3, 4. I per acabar podem fer la combinació de les dues. Ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta. Molt bé, començarem treballant el ritme base. I ara comencem el treball d'independència de mans. Comencem per la mà dreta, agafem qualsevol objecte que tenim per casa, com una cullera o una carpeta, i traslladem el mateix ritme. Comencem. Tica-ca-ca, ca-can-can-ca-ca-ca, tica-ca-ca, ca-can-can-ca-ca-ca. I ara ho canviem amb la mà esquerra i traslladem el mateix ritme.